Exactament, i per aprendre aquests trucs m'acompanya el professor i director de l'autoescola Requena, l'Àlex Requena, preparat amb el seu cotxe i també preparat per repassar una mica el temari de l'autoescola. Bona tarda, Àlex. Hola, molt bona tarda. D'entrada, què hem de fer per estalviar el combustible del cotxe? A veure, coses importants, perquè ara mateix el litre de gasoil està pels núvols. Bé, hi ha coses referents al cotxe i coses referents al conductor i a la conducció. Per exemple, si parlem del cotxe i parlem del motor, la posada en comú del sistema d'encesa i el sistema d'alimentació és molt important. Per exemple, el filtre de l'aire, si està brut, el cotxe contamina més, consumeix molta benzina. Després, per exemple, podem parlar de l'aerodinàmica. Portar un portaequipatges o vaca o portar un petit remolc també ajuda. Pot ajudar. Què és millor, el portaequipatges o el petit remolc? Què és millor? El petit remolc. Per què? Perquè no trenca amb l'aerodinàmica del cotxe. Una altra cosa molt important és... També és les rodes. Correcte. Parlem de la pressió d'inflat de les rodes. És una cosa que no mirem molt i almenys una vegada al mes l'hauríem de mirar. Per què? Perquè encara que sembli que està molt bé, pot tindre molt poca pressió i això afecta molt el consum del vehicle. De fet, també no sé si les marxes llargues també gasten menys, és així? Sí, hem de... Això en quant al conductor estem parlant. Si som conductors, a l'hora de conduir, portar una marxa més llarga possible, pot reduir les revolucions del motor i això contribueix a que el cotxe contamini molt menys i estalviem benzina. Ja has explicat tots els secrets. He explicat tots. Per tant, si anem amb una marxa llarga, sempre estalviem més o no? Sempre és millor. Sempre és millor. Canviar de marxa, portar una marxa el més llarga possible, sempre facilita. Com tenim lo de la balissa? Ho tenim aclarit o no? Estan al punt de mira, Gracet, perquè recordem que aquest és el... És molt xula, aquesta. Aquesta, mira, funciona així, és el nou model, recordem que va entrar en vigor al gener, però atenció, perquè segons la DGT, aquesta Setmana Santa s'ha registrat el nombre més alt de mort per atropellament en 10 anys. Estem parlant de 30 morts, 5 més que l'any passat a les carreteres estatals. Funciona o no funciona? Però estem parlant, o sigui, aquests morts amb l'entrada en vigor. No sé si, Àlex, això ha influït o què ha passat? Ha fallat alguna cosa? A veure, no podem dir que la balissa és la responsable dels atropellaments. És veritat, però va vindre per evitar això i no ho ha fet. Hem tret els triangles del cotxe i ara potser ens farien falta. I seria un complement perfecte, el triangle i el llum. Però el llum de dia no es veu, ho veiem, no es veu gairebé res, això no sé si també... La llum d'emergència o això es veu pràcticament el mateix, i aquesta és la queixa, no?, Ara sí que es va. Ara es veu, sí. Ara hem posat bé. Sí? Ara l'hem posat bé abans. Amb aquest bon temps que fa aquí, que hem sortit a fora, ja comencen a sortir, hi ha més ciclistes que mai per les carreteres, no sé, per saber com hem de conduir en harmonia, ens aniria bé un ciclista. Oriol Dalmau! Vita'l. Ostres, pobre, Arribarà demà passat. Hòstia! No arribarà. La pujada. Em sembla que no. Molt bé. Així és la manera de conduir amb harmonia. Quina relació hem de tenir de bicicletes i cotxes? No, però hem de dir que abans ha sortit, eh? Ah, sí? Sí, ha sigut ara que no. El moment clau s'ha vingut a baix, eh? Està molt bé. Un aplaudiment, Oriol Dalmau. Està molt bé que voleu estalviar amb bicicletes. La cadena. Hem estalviat tant amb aquesta bicicleta S'ha trencat la cadena. S'ha trencat la cadena. S'ha trencat la cadena. Mira, es veu per aquí. Ensenya-li. Mira. S'ha trencat la cadena. Llàstima. Una bici en condicions estaria bé. Estaria bé. Bueno, mira, anem a posar la bicicleta. Imaginem que té cadena. Imaginem que té cadena i que va circulant amb el ciclista, d'acord? I hem posat això al terra perquè ens imaginem el que és la zona d'incertesa. Què és la zona d'incertesa? És un espai que està a tot al redador de qualsevol usuari i que no sabem què passarà aquí dintre. Llavors, què hem de fer? Hem d'evitar entrar. Per això és tan important, per fet que a la carretera hi hagi molta seguretat, que respectem la distància de seguretat. Que serien metres? La distància de seguretat. Fora de població, amb els ciclistes, amb els animals, amb els vehicles de tracció animal, amb els peatons, amb els vehicles d'auxili i amb els vehicles immobilitzats, hem de deixar almenys 1,5 metres. Dintre de població hem de deixar la suficient, sempre proporcional a la velocitat i a l'amplada de la via. Jo he anat a una velocitat que podries considerar mínima. S'ha trencat la cadena. Oriol. Això ho hem de calcular a ull o hi ha algun mecanisme automàtic per dir, bueno, això és un... A veure,
Imaginem 1,5 metres, de vegades és difícil de controlar en directe. Doncs, si ens passem, tampoc passa res. No passa res. Podem inclús trepitjar una línia contínua, ens assegurem que no vingui ningú en sentit contrari i no hi ha cap problema, ens apartem. Per què? Perquè la convivència entre tots és sempre molt important i ells són els vulnerables. Per cert, hi ha un altre moment d'atabalament, no sé si et passa a tu, Oriol, o tu, Marc, que és quan passa una ambulància. Hi ha molta gent que al volant s'atabala, què he de fer, m'he d'aturar, no m'he d'aturar... Té preferència absoluta. Totalment, té tota la preferència del món i hem de facilitar el pas de l'ambulància. Primer de tot, hem de localitzar d'on ve, perquè de vegades penses que ve de darrere i ve en sentit contrari. Hem de localitzar el soroll i veure els llums. També és molt important, aquest llum sí que es veu molt bé, millor que la balisa. D'acord? Després, què hem de fer? Mantenir la calma, buscar un lloc i ens apartem a poc i deixem un passadís perquè pugui passar l'ambulància. Hi ha molta gent que aprofita i llavors es posa darrere l'ambulància. Això està prohibit. Sí, les motos, per exemple, es fiquen darrere i vinga, vamos! És multa, això? Això no estaria bé. Aprofitar el rebuf? Això està prohibit. Ja, però i la gent que porta la música molt alta i no se n'assabenta de res? S'ha Problema. de baixar algú del cotxe. Tio! Que aquí hi ha una ambulància! Ostres, tu! Directament. Les ambulàncies i amb un cotxe particular, una última pregunta per Àlex, que si nosaltres tenim una urgència, allò que a vegades hem vist que la gent treu un mocador blanc. Una embarassada. Per exemple. Pot fer això o no? A veure, en principi, això és treball de l'ambulància. Qui ha de fer aquest trasllat? L'ambulància. Però, en cas d'aïllament, o en cas que es pateixi per la vida dels ferits i trigui l'assistència sanitària més de mitja hora, podríem nosaltres fer aquesta emergència. Però nosaltres no podem saltar-nos les normes, els senyals, no. Els hem de respectar, sobretot a les interseccions. Això sí. I els altres cotxes també s'han d'apartar sí o sí? Els altres s'han de comportar com si fóssim una ambulància. Molt important, això. Directament.